Recordar significa tornar a passar pel cor. Recordar els absents no només implica tindre una persona que ja no està present en la memòria, sinó evocar moments i situacions mitjançant objectes que la puguen mantindre imaginàriament. És el cas de les fotografies post-mortem, els guardacabells o els propis recordatoris. El principal propòsit de la ritualització del record sempre és el consol dels vius. La cosa més dolça i més fina viurà el pensament i els presents com ens dol vorel de cos present. La cosa més dolça i fina ja sols és un pensament.